Bona tarda a tothom. Iniciem la sessió d'aquesta tarda, d'aquestes jornades dedicades a Jordi Soler Tura. Aquesta tarda ens correspon la taula sobre Constitució i canvi democràtic i contem amb el professor Eliseo Aja, amb l'advocat Miquel Roca Junyent, també professor, i amb Nicolás Sartorius de la Fundació Alternatives. Els organitzadors preveuen que el moderador pot parlar durant 10 minuts. No pateixin que jo no parlaré durant 10 minuts. Crec que és molt més interessant escoltar els ponents. Simplement sí que voldria, en unes jornades sobre Jordi Soler Tura, deixar constància de dos reconeixements. Un reconeixement personal, i si m'és possible dir-ho, i crec que sí, també un reconeixement generacional, i quan dic generacional ho dic en el sentit, diguem-ne, curt i una mica restrictiu, és a dir, d'aquells que ens vam incorporar com a professors de dret polític entre els anys 74 i 76, per tant, Joan Subirat, Jaume Colomer, Jordi Capo, Pere Vilanova, Rodríguez Aguilera, Joaquim Molins, Marc Carrillo, Xavier Bosch, i segurament me'n deixo algun. I crec que per tots aquests d'aquesta generació el fet d'incorporar-nos a la universitat cridats per Jordi Soler Tura i podent seguir en aquesta joventut acadèmica el seu mestratge va ser una influència sens dubte enormement positiva i que jo crec que és de justícia que en aquest acte faci aquest reconeixement, com dic, personal i professional i també, com deia, generacional, i que, a més, vam tenir, gràcies a la generositat del Jordi Soler, de tenir un cert bateig de foc en les tasques de recerca constitucional perquè ens va incorporar en el seu equip, diguem-ho així, de suport per la seva funció com a ponent constitucional. Dic amb gran generositat perquè tots nosaltres érem professors molt joves i no sé si li podíem donar molt suport. Sortosament comptàvem amb professors ja molt més experimentats com l'Eliseo Aja o el Miguel Ángel Aparicio, que efectivament aquests sí que ens podien donar-li amb ell i a nosaltres ajudant-nos en aquesta tasca de suport. També volia deixar constància d'un segon reconeixement, aquest de caràcter més general i que té una constància en una obra d'homenatge a Jordi Soler, l'edició final de la qual, en molt bona mesura, gràcies a l'impuls del professor Noc Albertí i del professor Marc Carrillo, que el 2008 es va fer amb la col·laboració de professors de tota Espanya de dret constitucional i de ciència política, és a dir, professors de totes les generacions, de totes les edats, de totes les sensibilitats del camp del dret constitucional i de la ciència política es van aplegar en l'elaboració de 2 volums d'homenatge a Jordi Soler, que és, sens dubte, un reconeixement a la seva tasca com a universitari, com a acadèmic, com a constitucionalista, que crec que també és una faceta del Jordi Soler que convé de subratllar i que els universitaris jo crec que l'hem de subratllar. Dit això, doncs ja iniciem la taula rodona d'aquesta tarda. En primer lloc intervindrà Miquel Roca Junyent, que ja m'ha demanat que l'excuséssim, que per un motiu personal inajornable ens haurà de deixar un cop acabi la seva intervenció i que, per tant, ha demanat d'intervenir en primer lloc i li dono la paraula. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies als organitzadors per haver-me permès participar en aquest acte, perquè per mi sempre és un motiu de satisfacció qualsevol acte que tingui com a referència la memòria, el record, la presència de Jordi Soler Tura. Per tant, en primer terme, moltes gràcies i molt de seguida moltes excuses per dir que avui faré una cosa que no s'ha de fer, que és dir la teva i anar-te'n. No és correcte, però saben els organitzadors que jo tenia un compromís que no puc, em resulta absolutament inajornable i que, per tant, la meva presència ha de ser en el nivell d'aquesta intervenció.
que per tant aprofitaré perquè no sigui gens polèmic en si mateixa, o sigui que no m'aprofiti de la sortida precipitada per tal de dir-ne una i així me'n vaig tranquil. No pateixis, Eulàlia, això no ho faré. Quin sentit té que en aquest any 2013 parlem de la Constitució entre el desig i la realitat? Home, jo crec que té un gran sentit, perquè la Constitució en si mateixa, no se m'enfadin els professors, no és res. No és res. És una idea, és un conjunt de valors, és diríem quasi bé, un plantejament ideològic en la mesura en la que, per una via d'una certa transversalitat, un conjunt de ciutadans se senten vinculats a un compromís col·lectiu sobre el que ha de ser el futur de la seva vida política, del seu quefer. I, per tant, té sentit. El que en podíem dir la recerca constitucionalista, quan supera la Constitució, és molt interessant. Quan es queda, diríem, anclada en el text i en la literalitat de la Constitució, és terriblement avorrida. La Constitució és expressió de vida, és expressió de canvi, és expressió de vitalitat i de valors. I, per tant, en aquesta mesura, el 2013 és tan important com el 2015 o el 2025. Amb aquesta o amb una altra Constitució, la Constitució sempre és un valor de referència. I això va molt associat a la persona de Jordi Solé Tura. Jo sempre m'ha agradat destacar que no val la pena personalitzar amb un o amb un altre, però vull dir, Jordi Solé Tura a la ponència constitucional tenia respecte de tots un valor que no nego a ningú més, però que vull dir, en tot cas, en el seu cas era molt inqüestionable. És a dir, no havia de demostrar res. No havia de demostrar que en sabia. No havia de demostrar si era un bon professor o no. La seva trajectòria avalava la seva presència. I amb això ja n'hi havia prou. Ja no havia de dir, escolti, perdonin, és que la Constitució de Weimar, hi havia grans debats en la ponència constitucional sobre sempre hi ha un precedent, fins i tot algú citava la Constitució de Ruanda-Burundi, coses d'aquest tipus. Això tenia un interès molt apassionant, però no sabia de res. Aquí l'important és que el que anàvem a fer era el que havíem de fer. Sempre he dit, i els professors no sempre s'ho prenen bé, però avui això sí que ho aprofito perquè me'n vaig dir una immensa sort és que la Constitució no la van fer els professors, la van fer uns ciutadans normals. Perquè si l'arriben a fer els professors és que no la fem. I per tant, després que la critiquin és el paper de l'acadèmia. L'acadèmia ha de criticar ex post, però sobretot ex ante o durante, no ficar-s'hi, perquè si no, no ho faria. Ara està passant bastant d'això. Ara parla molt, diríem, des de molt alt sentit de la Constitució, això ara no es pot fer. Em permeten una cosa, que és que l'Ateneu és tan maco poder-ho dir. S'imaginen el 14 d'abril de 1931. L'Azaña i els seus amics surten de l'Ateneu de Madrid i se'n van caminant cap a la plaça Major de Madrid, on hi havia la Direcció General de Seguretat. Truquen a la porta, els obre un guàrdia civil i els diu, ¿quiénes són? Diu, el Gobierno Provisional de la República. Aleshores, vostès s'imaginen que en aquell moment l'Azaña hagués dit, ai, no ho puguem dir perquè la Constitució és monàrquica. És grotesc. És el que ens diuen, no podem fer tal cosa o tal altra perquè la Constitució no ho diu, fan el ridícul. No entenen res de res i val més que s'arxivin, que ho reservin, diríem, per un estudi acadèmic sobre el que sigui, però sobretot que es dediquin al segle XIX, que en el segle XXI per aquí no hi tenen res a fer. I això és el que té sentit en aquest moment recordar. És a dir, quan es diu entre el desig i la realitat, de fet hi ha un plantejament implícit que consisteix en dir
desitjàvem una cosa però vam acceptar una altra realitat. No és veritat. No és veritat. En Jordi Solé, que és l'Olai de corregir-me, el desig que tenia era fer, per entendre'ns, aquesta Constitució. Igual, potser no, l'article aquest, com el deia, i li hauria agradat més d'una manera així, el que volia era realment una Constitució que ens obrís un camp de convivència en llibertat, d'expressió pluralista i d'uns valors que marquessin tendències cap a una societat més justa, més equilibrada, més de progrés, una societat en la que els fets col·lectius fossin objecte d'un reconeixement notori i clar de recuperació històrica. El desig. És que ara tothom és aquella cosa de dir, no, jo no volia exactament això. Això és una tonteria. És a dir, al final tu acceptes, fins i tot les criatures, els teus t'haurien agradat que nasquessin les orelles un pèl més ben fetes i tal, els teus. Allò era la nostra criatura, el que ens acostàvem a fer en aquell moment perquè sabíem el que havíem de fer. Nicolás és un personatge històric que dirà quan al Carrillo posen aquí la bandera, per entendre'ns, rojigualda en comptes de la republicana, és el desig o la realitat? No ho sé. És el que en aquell moment un revolucionari necessitava per assegurar pragmàticament la llibertat del país. I, per tant, el desig i la realitat, molt sovint, en els moments més importants de la història, tendeixen a coincidir. I en Jordi Solé això ho tenia molt clar. I jo crec que en aquell moment seria molt injust interpretar com viuria el que està passant, com viuria les polèmiques sobre aquest... Això és molt injust perquè no em sento ni legitimat ni capacitat per interpretar com ho sentiria. Sí que puc dir el que puc sentir jo, I puc dir, amb sinceritat, com enyoro poder-ho debatre amb ell mateix. M'agradaria poder contrastar idees amb aquelles passejades que fèiem al capvespre madrileny, dirien després de sessions una mica esgotadores, que sorties a passejar i veies i parlaves amb llibertat, recordaves, i de tot això en sortia, lògicament, un pòsit d'amistat, però també en sortia una altra cosa molt important, que eren coincidències objectives sobre plantejaments que en aquell moment podien preocupar la nostra redacció. La Constitució és fonamentalment i s'esgota pràcticament en els articles que defineixen els valors de la Constitució. Aquí s'esgota. Tot el que més és broma. És a dir, hem de ser així, hem de ser aixàs, és important això o l'altre. L'important és els valors que la Constitució consagra, els valors que la Constitució vol que, en definitiva, marquin les tendències de la seva pròpia interpretació. Alguns constitucionalistes alemanys parlen, Eliseu, amb el teu permís, faig aquesta incursió acadèmica, parlen de la pròpia inconstitucionalitat sobrevinguda d'alguns articles de la Constitució, perquè en la mesura que els valors són interpretats, els principis són interpretats d'una manera progressiva i creixent, poden haver-hi articles de la Constitució que, segons quina interpretació tinguessin, poguessin esdevenir inconstitucionals, perquè hi hauria una contradicció entre valors i un articulat en concret. Bé, això és evident, ho trobaríem en molts articles i fins i tot ara ho podríem dir. Els valors és el fonamental d'una Constitució. I els valors és el fonamental que en aquest moment pot estar en joc. Quan avui ens plantegem en l'any 2013 què és el que està en joc en la nostra societat, no és l'article 44 apartat segon, és si els valors de la Constitució, el concepte, diríem, evolucionat de la llibertat, de la igualtat, de la justícia, del pluralisme, aquests valors estan sent o no respectats i interpretats correctament en la vida actual del conjunt del país. Aquest és el tema.
És a dir, tot el més és absolutament, diríem, construcció articulada, construcció procedimental quasi bé, una qüestió merament procedimental. El fonamental són aquests valors. I vull dir, i això és el que volia dir, que la definició d'aquest article és d'en Jordi Solé Tura. Aquest és el seu. Cadascú s'ha identificat i diu, jo vaig fer allò, jo vaig fer l'altre. Bé, jo sempre dic que jo hi vaig posar el relativisme, tot el sens perjudici de la Constitució, Eliseu, són meus, tots. Però és que no m'ho crec res, o sigui, el sens perjudici, això és la relativització, que en definitiva la llibertat és això, és un dogma amb molta relativització, perquè si no, malament rai. Doncs bé, el sens perjudici són meus. La definició de l'article dels valors que inspiren l'ordenament constitucional i sobretot la incorporació d'un concepte molt fonamental que en Jordi l'estimava molt, que era el del pluralisme, quin enorme sentit té en l'actualitat, això és absolutament seu. Seu. No va tenir per entendre'ns, cap resistència en la ponència, perquè potser pels altres era una expressió quasi bé, diríem, buida de contingut. Per ell no, ell sabia que això tenia un valor molt important. Per ell tenia un valor molt important. L'expressió del pluralisme en la que hi feia molt accent, hi feia molt interès i que això crec que marca molt el que ha de ser, diríem, la interpretació contemporània del que és la Constitució. En l'any 2013 ens podem preguntar: hem de modificar la Constitució, sí o no? Com és un tema que en alguns s'ha de cremar, jo diré el que seguirà. No ho veig imprescindible. No crec que hi hagi ni un sol argument per oposar-s'hi. No ho veig imprescindible, però no hi ha ni un sol argument per oposar-s'hi. O sigui, aquests que volen dir la Constitució no es pot tocar, home, si hi ha alguna cosa tocable per definició és la Constitució. La societat evoluciona, la gent canvia, hem tingut canvis molt radicals en la societat per comparació entre el que representava la societat en la que estàvem operant en l'any 1977 i 78 i el que és ara. Doncs bé, no hi ha cap dogma que no pugui ser sotmès a una nova reflexió en aquest moment. Jo no la veig imprescindible, perquè crec que els problemes que tenim plantejats no són problemes constitucionals, són problemes polítics, no constitucionals. Són problemes polítics. I els problemes polítics es resolen políticament. I quan se'n resol políticament podem veure si la Constitució l'hem de canviar o no, però no es tracta de canviar la Constitució puríssimament per sentir-nos satisfets, dient, mira, canviarem la Constitució i ja està, a partir d'aquell dia serem bons i macos i arcangèlics. No, això és una tonteria. És a dir, la Constitució té una funció determinada i els problemes que avui tenim plantejats són problemes polítics, problemes diríem, de base molt ideològica, molt d'expressió de com s'ha d'articular una societat de progrés en el segle XXI, i avui, per exemple, estimats professors, si tornéssim a fer la Constitució i ens cridessin els que quedem a dir la nostra, jo dedicaria molt temps, per exemple, a una cosa que em farà terriblement impopular, és a parlar de quins són els límits dels mitjans de comunicació i la seva influència en la llibertat dels ciutadans. Per exemple. I potser no em dedicaria tant a una altra qüestió. Si l'hereu és un nen o una nena, m'importa un rave. Vull dir, no és aquest el tema. El tema és, realment, avui, per exemple, de quina manera els mitjans de comunicació, les xarxes socials, quina influència tenen en les decisions col·lectives que nosaltres hem de prendre i en quina manera poden condicionar les nostres llibertats individuals. Aquest és un tema fonamental. I d'aquest no en parlem gaire. I aquest és un tema fonamental. Per tant, s'ha de canviar? Jo no ho crec imprescindible. Els problemes estan al marge de la Constitució. Són problemes metaconstitucionals, per entendre, estan en una altra esfera. Ara, no hi ha ni un sol argument vàlid per oposar-s'hi. No hi ha ni un sol argument vàlid per oposar-s'hi.
A vegades diuen aquella cosa de dir, home, si més no, decidir sobre si hem de canviar la forma d'estat, si ha de ser república o monarquia. Bé, no sé, és un problema polític, no constitucional. O sigui, algú es creu que no canviem de república a monarquia perquè la Constitució... No, primer decidirem, la canviem, ja està, i aleshores canviada, després ja farem la Constitució, però no li demanarem permís a la Constitució. És a dir, escolti, Constitució, em permet canviar? Home, no ho sé, vull dir, ja canviarem quan vulguem. Quan el país i la societat vulguin, això és el que hem de garantir, és que la veu del poble tingui capacitat de transformar, modificar, articular el seu propi futur. Això no és constitucional, això és un problema polític, és un problema de llibertat. Jo crec que aquest és un gran tema. Aquest és un gran tema, que és el tema de com s'ha de viure la llibertat, com s'ha de viure l'articulació de la llibertat i l'organització de la llibertat en una societat que experimenta uns canvis molt, molt, molt accentuats i amb una rapidesa i amb una, diríem, celeritat que nosaltres, possiblement en el moment en què fèiem la Constitució, ni vivíem, ni percebíem. El canvi s'havia produït molt més lentament, i en aquell moment era un canvi, diríem, de referència històrica. Per referència al que havíem deixat, anàvem a fer una cosa nova. Ara és que cada dia la societat ens posa davant de nous plantejaments, de noves demandes, que d'una manera o altra han de trobar un tipus de resposta en l'acció política. 2013, aquesta Constitució. No hi ha ni un sol dels problemes que avui té plantejada la nostra societat que trobi com a enemic o com a adversari el text de la Constitució. Ni un sol. Ni un sol. Ni un sol. És a dir, si avui agafo el diari, sigui, llegeixo, de tot el que llegeixo no en té culpa la Constitució. Us ho prometo, sincerament, que la poses davant d'un tribunal i amb un jurat popular i dius Constitució culpable, costaria molt condemnar la Constitució per culpa de tot el que està passant, per tot el que està passant. A títol merament d'anècdota, us prometo sincerament que a la Constitució trobarem 26 articles i fonaments per condemnar les escoltes il·legals. Això us ho prometo que hi és. Diu, no, però és que canviarem la Constitució per dir-ho. Val la pena o val més la pena entendre que ja ho està dient? Ja ho està dient. I molts d'aquests problemes troben, evidentment, un encaix en la pròpia Constitució que ens ho resoldria. En Jordi Solé, queda un minut. En Jordi Solé és un personatge, fixeu, parlo en present, és un personatge diríem, de teoria i de doctrina aplicada a la pràctica, que amb molt respecte és molt difícil, des del respecte és molt difícil, almenys per mi, interpretar què diria davant d'això o davant de l'altre. En tot cas, no em sento legitimat, com deia, per dir-ho. El que sí estic és que m'ha fet molta il·lusió quan digués pensament i compromís polític. I aleshores sí que avui podíem fer com una mena d'homenatge a la figura de Jordi Solé. Està prohibit pensar si no és al servei d'un compromís polític. I no es pot tenir un compromís polític sense pensar. I això és en Jordi Solé. Això sí que ho és. Pensament i compromís polític. És a dir, molt sovint ens trobem el pensador sense compromís, terriblement perillós, perquè per la via del no compromís té un grau d'irresponsabilitat molt important, del refugi, diríem, perdoneu, no dic res, indigneu-vos, diu després ja diré a veure què hem de fer, de moment indigneu-vos, home,
Si a més em diguessis alguna cosa més, potser m'agradaria. O el del compromís, molt enrager, molt coratjós, però que sense pensament a darrere. Les dues actituds són molt perilloses. I el que és cert és que Jordi Solé sí que podem ser fidels a la seva trajectòria i a la seva persona i al seu record, dient això, que era un home de pensament que el va servir des del compromís polític. I això sempre és un bon record a tenir, sobretot en un acte d'aquesta naturalesa. Per tant, avui torno a dir el que moltes vegades he dit. Moltes gràcies, Jordi, perquè de tots els records i de tots els homenatges que et puguin fer, deixa'm dir, jo tinc la pretensió que ho puc fer sense haver compartit amb tu, diríem, substàncies ideològiques, polítiques, que no eren coincidents. I, per tant, sé que em va enriquir, em va ajudar a comprendre moltes coses i avui, mira, al cap de tants anys d'haver-ho fet, me'n sento molt servidor. O sigui, encara m'agradaria pagar-ne peatge, ni que fos per aquesta circumstància. Bé, moltes gràcies a tots. Té ara la paraula el professor Eliseu Baja. Bona tarda a tothom. Estic molt satisfet de compartir aquesta taula i vull agrair als organitzadors ràpidament, però sincerament, molt sincerament, que m'hagin invitat. M'han proposat 20 minuts i, per tant, explicaré 3 idees, 5 minuts cadascuna, amb una petita introducció i una conclusió. La primera, la introducció, és el mètode. Estic molt d'acord en el que s'ha dit, és més en quant a enfocament, en quant a mètode. A mi em va cridar molt l'atenció fa uns 10 dies, 12 dies, un llarg article en El País, en la quarta, de Pancho Unzueta, en què, després d'explicar el debat constituent sobre l'article 2, concluïa en el que Jordi avui faria. Jo crec que això no s'ha de fer així, no es pot fer així. Tu pots explicar que el pensament del Jordi té encara avui actualitat i que val la pena reflexionar sobre aquest punt o aquest altre, però no pots dir què faria Jordi avui. Ningú no pot fer-ho. El mètode, en aquest sentit, s'ha de ser una mica més estricte. Des d'aquest punt de vista, jo diré 3 aspectes que destaquen en el pensament de Jordi Solé, però les posaré en el seu moment, malgrat la influència i l'interès que puguin tenir avui. La primera és la defensa del federalisme. Jordi utilitza el federalisme durant la Constituent i després en 2 sentits. En primer lloc, per dir que les esquerres, Pérez Barba i ell, fonamentalment a la ponència, van arribar amb un plantejament federal, però que van renunciar a ell bastant de pressa, ho diu clarament, en pro del consens, veient la relació de forces que existia. Això ho recull en el programa Los comunistes i la Constitució, en el primer llibre que fa sobre la tasca constituent, i ho repeteix després. Per exemple, en el llibre, hi ha 2 llibres molt interessants que estan fets després, i són les reflexions dels ponents als 10 anys de Constitució i la reflexió que fan de nou als 20 anys de Constitució. Aleshores, aquest tipus d'intervencions són molt interessants per veure com va evolucionant el pensament. Després utilitza el federalisme en un segon sentit, molt clarament, quan diu que l'estat de les autonomies és la barreja d'elements centralistes i d'elements federals. I diu, per exemple, que el Senat és un element centralista perquè és un Senat fonamentalment provincial. Després en tornaré sobre el Senat. Mentre que, per exemple, la definició dels poders de les comunitats autònomes, a l'article 152 de la Constitució, diu que les institucions autonòmiques responen exclusivament a l'electorat propi i, per tant, són profundament federals en aquest sentit. Però afegeix que aquesta dinàmica
aquests dos tipus d'elements genera una dinàmica contradictòria, que haurà problemes i haurà conflictes entre els factors centralistes i els factors de tipus federal i que s'hauran de resoldre en un sentit o un altre si es vol consolidar i desenvolupar la Constitució. La segona idea és la reforma del Senat. Curiosament, el punt més clar, més crític de tota la valoració que Jordi fa sobre la Constitució és el Senat. Ell havia defensat un Senat d'estructura federal que fins i tot havia estat l'opció dominant en la primera volta de la ponència i que després va ser canviat a la Comissió Constitucional, quan sobretot UCD va imposar, va dir que era imprescindible canviar el sistema, no es podia fer un Senat federal, en el qual inicialment els membres de la cambra eren designats pels parlaments de les comunitats autònomes i calia substituir-li per al model que va acabar sortint, que era el d'elecció per províncies, de 4 senadors per cada província. Explica de totes maneres que ell mateix va cedir també, igual que la resta que defensaven un Senat de tipus federal, perquè estava en lloc una cosa més important, que era el sistema electoral proporcional. Donat que inicialment UCD estava per un sistema majoritari, mentre que la resta defensaven un sistema electoral proporcional, i la moneda de canvi va ser que UCD acceptava que es constitucionalitzés la proporcionalitat a canvi de l'estructura del Senat. Bé, el consens significava també aquest tipus d'intercanvis, d'institucions, d'idees, i es va fer així. Però immediatament, diguem, li va quedar mal sabor de boca, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquell Senat no anava, i aquest Senat no serviria, i no se correspondria amb el resta de l'estat autonòmic. És curiós veure en el seu propi llibre de memòries de Peces Barba, que es titula algo així com La Constituent o una cosa semblant, on el Peces Barba reconeix molt poc després de la Constitució, deu ser del 80 i poc, que el gran error de la Constitució ha estat el Senat. I dona expressament la raó a la posició de Jordi, dient que Soletura ja ho va avisar, va prevenir, però, en fi, tots van acabar acceptant una estructura que a la llarga crearà molts problemes. La reforma del Senat és clau. No és simplement la reforma d'una institució. A vegades hi ha alguna revista més o menys populista que va calcular els sous dels senadors per veure quan significaven les despeses del Senat. Això no té cap sentit. És a dir, estem tots tan preocupats per un seguit d'escàndals i de qüestions morboses que s'entén que se faci això, però el problema del Senat és molt més important, infinitament més. Fixin, les competències principals que hi ha entre l'Estat i les comunitats autònomes són les anomenades competències bàsiques, que afecten educació, sanitat, medi ambient, economia, són les principals. Bé, el sistema actual és que això se discuteix al Congrés de Diputats i al Senat. Però com el Senat no representa les comunitats autònomes, la definició d'aquestes competències tan importants se fa sense participar les comunitats autònomes, que quan no estan d'acord, l'únic remei que les queda és acudir al Tribunal Constitucional. Però el Tribunal Constitucional analitza aquestes competències des d'un punt de vista jurídic, no polític, i intenta, al llarg de moltes sentències, definir què és bàsic. I bàsic és algo així com la Santíssima Trinitat. És una cosa complicadíssima de saber què és bàsic en cada moment. De manera que, malgrat el centenar de sentències, no hi ha una idea clara de què sigui bàsic. Com es fa, per exemple, a Alemanya? A Alemanya, l'equivalent al Senat, el Bundesrat, o el Consell Federal, decideix, integrat per representants dels governs dels Länder, o comunitats autònomes, decideix políticament què és bàsic. I, per tant, són els propis Länders que participen en la definició de lo bàsic i no hi ha conflictes de constitucionalitat. Bé, aquesta funció no s'està realitzant a Espanya perquè el Senat no representa les comunitats autònomes, sinó que és provincialista. La qüestió del finançament autonòmic, que és un dels problemes seriosos que ha hagut. Cada 5 anys ha hagut una reforma del sistema de finançament i sempre
ha produït descontent. Finalment, això s'acaba decidint formalment en les Corts, però a la pràctica se decideix al Consell de Política Fiscal i Financera, que és un òrgan consultiu, que no té poder per decidir el sistema de finançament, però ho acaben fent. Per què? Perquè no tenim un Senat autonòmic. I encara podíem fixar-nos en el que és la participació de les comunitats a la Unió Europea, en les qüestions de les relacions entre comunitats autònomes i l'Estat, des de qüestions que un Senat integrat per les comunitats autònomes podria resoldre bastant bé i que no ho fa. El que es perd és tota aquesta manca de solucions o tot aquest conflicte. Vostès saben que tenim un volum de conflictivitat absolutament inusual en el dret comparat. Solament Espanya té tantíssims conflictes de competències. I saben també que el tribunal està superat, que dicta una sentència amb 8 o 10 anys de retard i que, a més, no resolen els problemes. Per on aniria? Per aquí. I aquesta és una de les contribucions més importants de Jordi en aquest sentit, acceptant que la Constitució no va poder ser, però que després jo diria que és dels punts en què ell veia un secret. Tots els membres de la ponència constitucional són poc partidaris de la reforma constitucional perquè consideren que és una bona Constitució i és veritat. Però jo crec que el Senat seria el punt que més acceptaria la majoria de les voluntats en favor de la reforma. La tercera idea que les suggereixo sobre l'obra del Jordi és una mica més complicada, més delicada. Jordi aporta, en un moment donat, sobretot en el llibre Autonomies, Federalisme i Autodeterminació, escrit al 86, intenta avançar en el concepte d'Espanya com a nació de nacions. I aleshores això ho fa partint, òbviament, de l'article 2, on diu que, malgrat l'expressió rància de la literalitat del precepte, unitat indissoluble, etc., el fet que les nacionalitats que integren Espanya figuri al costat de nació espanyola significava ja un canvi radical del concepte d'Espanya. Avança sobre aquesta via, dient en la dinàmica que oposa a centralistes i nacionalistes perifèrics s'ha de trobar un concepte comú d'Espanya. Perquè si no, no serà possible desenvolupar les tècniques federals, les tècniques jurídiques que permetin la llibertat dels pobles que integren Espanya a partir de la Constitució. Això ho diu sapiguent que els temes són complicats i que ell, per exemple, era totalment partidari de la generalització del sistema autonòmic, però al mateix temps també d'una posició especial de Catalunya, del País Basc i potser d'alguna altra comunitat autònoma. Intenta combinar aquests factors. Però el que ara vull ressaltar és que això ho fa sobre la base de la necessitat de canviar el concepte mateix d'Espanya i de definir-la com a nació de nacions. I això, curiosament, li porta a utilitzar un concepte que normalment és molt jurídic, que és el concepte de lealtat federal, pres de la literatura alemana. La lealtat federal té tot un seguit de significats jurídics. Una, que totes les institucions de l'Estat i de les comunitats, etc., s'han d'intercanviar la informació necessària per exercir les competències. Dos, que ningú, ni l'Estat ni les comunitats autònomes, poden exercir les seves competències sense prendre en compte, sense ponderar, que potser repercuteixen negativament en un altre i que s'ha d'anar molt al tanto. Però tres, i és el sentit del que Jordi lo agafa, que és alguna més, que és una mena d'actitud proactiva sobre les necessitats dels altres. O, en la literatura alemana s'utilitza que és una actitud amistosa, que per tant no val tot i que la defensa del nacionalisme propi no pot fer-se sobre la base de l'atac, del desprestigi, del menyspreu a l'altre. Que el sistema federal implica una altra actitud. Evidentment, des d'aquest punt de vista, la posició nacionalista excloent, sigui del signe que sigui, igual centralista que perifèrica, no permet la construcció d'un sistema federal.
es requereix una certa actitud amistosa o diguin-li com vulguin. Bé, aquest és un punt que em sembla tan interessant que faré l'excepció i el llegiré la cita textual. Si la trobo, que aquest és el risc sempre. A la pàgina 194 del llibre que he citat diu que cal arribar a un acord substancial sobre el concepte d'Espanya, és a dir, sobre el concepte de nació espanyola. Qualsevol interpretació unilateral que posi en qüestió de manera substancial i sistemàtica el concepte d'una nació espanyola o l'existència i la legitimitat de diverses nacionalitats al seu sí, és a dir, d'una autèntica nació de nacions o d'una comunitat de comunitats, fa impossible el desplegament democràtic del títol 8è en el sentit progressista i federal. Penso que és prou clar. Conclusió. Torno a estar d'acord, no en tot el que més, però torno a estar d'acord en la primera intervenció de Miquel Roca al parlar dels valors i d'un per sobre de tots en la tasca de la Constitució que va ser el valor del consens. El ser capaços de construir una unitat jurídica, perquè això també és la Constitució, partint de posicions polítiques molt diverses, però una unitat jurídica que permetés una bona convivència i el desenvolupament democràtic. I també coincideixo en que no s'ha de distingir entre el desig i la realitat, perquè Jordi utilitzava molt sovint una expressió que era la correlació de forces, i en 1978 la correlació de forces solament permetia fer la Constitució que es va fer. Per tant, crec que totes aquestes idees ens poden servir encara per avui. Gràcies. Tiene la palabra a Nicolás Sartorius. Muchas gracias y muy agradecido yo también a que me hayáis invitado a este acto, que para mí es una gran satisfacción participar en algo alrededor de la figura del compañero y amigo Jordi Solé Tura. Yo he entendido lo que ha dicho Miquel, también lo que ha dicho aquí, todavía mejor, pero he entendido todo lo que ha dicho. Aunque no hablo catalán, pero lo leo y lo entiendo. Pero antes de entrar en el tema concreto de la Constitución, el papel de Jordi en todo el proceso constituyente, me gustaría decir algo sobre la relación entre Solé Tura y la izquierda española, en la que yo me movía, en el Partido Comunista en un momento determinado, en comisiones obreras, y en la que me sigo moviendo. 50 años ya en la izquierda, pues no está mal. Y permítame decir que en el desarrollo que yo he vivido con Solé Tura, en la época a la que me estoy refiriendo, pues ha habido una serie de, luego pensando para esta charla, de paralelismo, si se me permite, entre Solé Tura y yo, él en la izquierda catalana y yo en la izquierda española. Y en la suya más grande, pero nos habíamos ido curando a lo largo del tiempo, si se me permite la expresión, de algunas disfunciones. Habíamos bebido, yo creo, de fuentes teóricas muy parecidas, si no las mismas, que es lo que explican el comportamiento posterior de Solé Tura en el proceso constituyente y su papel fundamental en la elaboración de la Constitución. Ambos veníamos de experiencias de extrema izquierda, antes de entrar en el PC. Nosotros al PC en una época lo considerábamos casi de derechas, estábamos muy a la izquierda, yo en el Frente de Liberación Popular, donde íbamos a hacer la lucha armada, y Solé Tura pues, pasó también por Bandera Roja, en fin, por expresiones que no eran exactamente el PC, pero que de alguna manera en todo aquel proceso superamos lo que luego se llamó la enfermedad del izquierdismo, ¿no? El izquierdismo quedaba un poco ya superado y pasábamos a otra fase. Dentro del PC, ustedes saben que hubo todo el debate sobre el eurocomunismo,
Bueno, pues yo creo que Solé Tura, lo mismo que yo, defendíamos el eurocomunismo, que era una reforma fuerte o un reformismo fuerte. Veníamos también curados del, entre comillas, socialismo real, pero también del socialliberalismo. Es decir, nos situábamos, yo creo, en una posición reformadora, ni reformista débil, ni ideas izquierdistas, sino en la necesidad de una reforma fuerte de la sociedad. Y europeístas convencidos, en el sentido de que yo creo que en Solé Tura lo que he leído, lo que he sabido y lo que he hablado con él muchas veces, es el tema de que en el fondo estábamos convencidos de que no había democracia avanzada fuera de Europa, que Europa era el espacio donde nosotros teníamos que desarrollar la democracia. Hoy todavía mucho más. Hoy todavía mucho más. No hay democracia avanzada en un solo país. Como ya se dijo entonces, que no había socialismo en un solo país, bueno, pues no hay democracia avanzada en un solo país. O se construye una sociedad avanzada, una democracia avanzada en Europa, o no la habrá. Y también de una lectura común de la historia europea y española, creo que los dos éramos grandes aficionados a la lectura de la historia europea y española, y de una experiencia generacional común, que nos dio, y que en Solé Tura era la máxima expresión de esto, un poco lo que fue fundamental en ese momento, que fue la cultura del consenso. La cultura del consenso no era solo el pactar por pactar, era la idea de que había que superar de una vez por todas la triste historia de España, que, como decía Gil de Viedma, siempre acababa mal, porque siempre había al final un choque que llevaba a la violencia, ¿no? Guerras civiles durante el siglo XIX, la guerra civil nuestra del siglo XX, dictaduras, guerras civiles. España yo creo que es el único país de Europa, uno de los pocos países de Europa, que durante el siglo XX ha tenido 50 años de dictadura. O sea, una cosa verdaderamente singular. Si sumamos la dictadura de Franco más la dictadura de Primo de Rivera, entonces, bueno, es un país verdaderamente trágico en este sentido. Bueno, eso nuestra generación quería superarlo de una vez por todas, que era un poco, yo creo, lo mejor que hemos hecho en la vida, si es que hemos hecho algo, aunque sea pequeño, ¿no? Que era superar esa terrible historia, ¿no? Porque nunca teníamos que superar un poco esa idea que había un poco ingenua del cuanto peor mejor, ¿no? Cuanto peor vayan las cosas mejor, porque así pueden cambiar las cosas, ¿no? Eso no es verdad. Cuanto peor, peor. Y ahora, cuando estamos en una situación de peor, pues no es bueno que vayan cada vez peor, porque les puedo asegurar que cuando las cosas van de peor, acaban mal y, sobre todo, suelen acabar mal para los de abajo. Y, por lo tanto, creo que es muy bueno hacer un esfuerzo para superar esas situaciones. Y por eso creo que Solé Tura, en un sentido mucho más decisivo, porque él estuvo en la ponencia de la Constitución, yo estuve en otros pactos, pero éramos gente de consenso que lo hemos pactado todo. Espasa también está aquí, bueno, lo ha pactado todo. Dice, hemos pactado todo, hemos pactado la Constitución, hemos pactado los pactos de la Moncloa, hemos pactado los grandes acuerdos económicos sociales, hemos pactado muchas cosas, ¿no? Los estatutos de autonomía, ¿no? Importantísimos, todos. Entonces, ¿por qué hemos ido a esta cultura del pacto? Pues porque, repito, el choque, históricamente hablando, cuando se llega a un choque de verdad, pues al final corremos el riesgo de perderlo todo y de que ganen los de siempre. Por lo tanto, hay que tener una cultura importante, que se refería a Eliseo, que en Jordi Solé Tura estaba bien, que era saber muy bien cuál es la relación de fuerzas. El arte de la relación de fuerzas, es decir, si yo puedo presumir de algo, es que llegué a ser un virtuoso de la relación de fuerzas. Es decir, sí, es que es fundamental, es fundamental, hay que ponerse en una pizarra y medir, mira, aquí está la fuerza de estos, que tienen esto, tanques, no sé qué, tal, y aquí está la mía, sindicato, no sé qué, tal. Bueno, pues hay que medirlo, a ver qué resultado da. Y en cada momento histórico el resultado puede variar, pero éramos virtuosos. Entonces, mucha gente decía, ¿y por qué no hicisteis tal? ¿Por qué no fuisteis más lejos? ¿Por qué no fuisteis a la República? ¿Por qué no...? Bueno, pues porque teníamos una pizarra ahí. Entonces, el tema de la relación de fuerzas es importantísimo, entonces y ahora.
no lo olvidemos. Y en el tema del pensamiento, pues veníamos de las fuentes del pensamiento crítico europeo. Yo he leído recientemente, repasando cosas de las obras que tengo de Jordi, pues todo lo que tiene sobre Antonio Gramsci. Bueno, yo me declaro un gramsciano. Él creo que también, es decir, era el pensamiento más avanzado del pensamiento crítico europeo, que superaba un poco un cierto pensamiento asiático, ¿no?, que venía de los teóricos rusos, y en cambio este era un pensamiento mucho más europeo, de Gramsci, de Rosa Luxemburgo, en fin, de otros teóricos, en contra de ese pensamiento que yo siempre he dicho que era un poco asiático de Lenin, que luego acabó ya en la degeneración de Stalin, etc., ¿no? Veníamos un poco de ahí, ¿no? Y también, ¿por qué no decirlo?, ya que estamos aquí en esta sede y además en este momento, yo creo que teníamos también, y lo ha corroborado ahora Eliseo, una idea común de España. Una idea común de España. Y esta idea común de España y de Cataluña, que era una idea de las identidades no excluyentes, de las identidades que se pueden emulsionar, enriquecer, la idea de nación de naciones. Maragall siempre decía que eso venía de Anselmo Carretero. Bueno, yo no sé si lo inventó Anselmo Carretero, he tenido mis dudas siempre de eso. Pero en todo caso, la idea de nación de naciones es una idea que muchos hemos defendido. Incluso yo escribí un artículo en El País hablando de la necesidad de ir a una concepción de nación de naciones. Por eso no me convence cuando se habla solo del Estado español. Es que España no es solo un Estado. Es decir, sino que no nos neguemos mutuamente, ¿no? Es decir, yo siempre he considerado a Cataluña una nación, desde que tengo 20 y tantos años, y creo que es una nación, pero también España es una nación. Por lo tanto, ese concepto de nación de naciones es lo que hace que las identidades no se autoexcluyan, ¿no? Y una idea un poco de la nación en el sentido un poco de la ciudadanía, en la idea un poco que ha expresado últimamente muy bien Habermas, hablando del drama alemán, ¿no? Es decir, la ciudadanía como elemento central de tu identidad, no el patriotismo identitario, no, somos ciudadanos, sobre todo ciudadanos, ¿no? Eso lo expresó ya en las Cortes de Cádiz don Agustín Argüelles, en otro contexto, en el año 1812, cuando al aprobarse la Constitución se subió a la tribuna y dijo: españoles, ya tenéis patria. Porque hasta entonces no la habíamos tenido, porque fuera de la Constitución, fuera de la democracia, fuera de la ciudadanía, no hay patria, no hay naciones, no hay nada. Y por lo tanto, ese es el elemento común que nos une. Yo creo que, entrando en el tema ya de la Constitución y del trabajo que se hizo ahí, yo coincido completamente con el análisis que Jordi hizo en este libro al que está referido, que también es contigo, ¿no? Es decir, un libro sobre nacionalidades y nacionalismos en España, Constitución y periodo constituyente en España, ahí hay una serie de reflexiones. Y yo creo que la Constitución española es hija de una transición, de la crisis del franquismo, de una determinada relación de fuerzas muy concreta, y en las discusiones que tuvimos y que siempre se han tenido sobre si fue una reforma o fue una ruptura, etcétera, yo a la conclusión que he llegado es que en el fondo el proceso fue un proceso de reformas que concluyen en una ruptura. Es decir, que el método fue la reforma y el resultado fue la ruptura. ¿Por qué? Porque la Constitución de 1978 es la negación de la dictadura. O sea, si uno lee la Constitución y la compara con las leyes fundamentales del movimiento o de la época de Franco, la Constitución de 1978 es la negación de eso. Lo que no quiere decir que no existieran los aparatos del Estado que continuaron, pero la Constitución en sí es la negación de la dictadura. Por lo tanto, la Constitución es la ruptura. Lo que pasa es que el proceso no fue un proceso revolucionario clásico, como se dio, por ejemplo, en Portugal. Claro, pero en Portugal se dio, si yo hubiera tenido los militares detrás, también hago la revolución, claro. El problema es que ellos tuvieron los militares a favor. Aquí no. Aquí tuvo que ser el movimiento de masas, aquí tuvo que ser la movilización. Por lo tanto, era más complicado en este sentido, ¿no? Pero en un proceso corto se pasa a una Constitución que es la negación de la dictadura y que es homologable a las constituciones europeas.
Es verdad que los aparatos quedaron intactos, fueron cambiando de naturaleza con el tiempo. Bueno, tuvimos fuerza para acabar con el gobierno de Arias Navarro, que fue decisivo ese periodo del que no se quiere hablar, del que nunca se habla, del periodo de Arias Navarro, entre otras cosas porque fue un periodo de dictadura con rey y por lo tanto se prefiere olvidar. Es decir, fue un periodo de meses en donde existió la dictadura y donde el movimiento de masas, amnistía, estatuto de autonomía, libertad sindical, libertades políticas, acaba con el gobierno de Arias Navarro. Y eso fue fundamental para que se pasara a las reformas ya de Suárez y que llegáramos hasta donde se llegó. Pero no tuvimos fuerza suficiente para hacer una revolución política al estilo clásico, de un día para otro, salir a la calle. Cuando decía, si no lo he entendido mal en catalán, ¿no? Cuando decía Miquel, bueno, cuando Azaña se dirige a la Puerta del Sol y llama a la puerta y hay un teniente de la Guardia Civil o un teniente coronel y dice, ¿ustedes quiénes son? ¿Qué quieren? Somos el gobierno provisional de la República. Dice, ahí claro, no dije, la Constitución permite... No, es que no había Constitución. Es que la Constitución se la había cargado Primo de Rivera con su golpe y la marcha del rey. Es decir, que realmente ahí no había ya Constitución, porque es que es olvidar, por lo tanto no es lo mismo. Es decir, ahí había ya un vacío de alguna manera en ese sentido que permitió que llegaran ahí y que les dejaran pasar y se subieran al balcón y ahí formaran el gobierno. Pero no era lo mismo que en el caso nuestro, ¿no? Era una situación, en el periodo aquel, dramática desde el punto de vista económico. Teníamos una inflación del 26%, se llegó a los pactos de la Moncloa, y se llegó a los pactos de la Moncloa, y lo quiero decir aquí, entre otras cosas, porque permitieron hacer la Constitución que se hizo, porque fue fundamental hacer esos pactos de la Moncloa antes de la Constitución, y se hicieron porque los sindicatos no aceptaron el pacto social que les proponía Suárez. Porque Suárez intentó una maniobra, que se ha contado muy poco, en la que Suárez propone, antes de los pactos de la Moncloa, un acuerdo con los sindicatos que le permitiera una paz social y, por lo tanto, no tener que pactar con las fuerzas políticas, con los partidos políticos. Y cuando los sindicatos le dijimos que no, que lo que tenía que hacer era un pacto político que tuviera contenidos económicos, sociales, pero también políticos, entonces es cuando convoca la Moncloa, cosa que a los sindicatos no se le han agradecido suficientemente ese gesto, porque podían haber tenido un gran protagonismo y haber dejado a los partidos políticos al margen, y sin embargo no lo hicieron. Y yo creo que la misma legalización del Partido Comunista y de comisiones obreras también se ha hecho mucha fantasía. Al Partido Comunista y a comisiones obreras nos legalizan porque somos fuertes, si no, no nos legalizan, si no seguimos como en Turquía. Es decir, el mérito de Suárez fue comprender que éramos fuertes. Yo eso lo he hablado con Adolfo Suárez. Cuando le dijo a Osorio, pero el otro le decía, pero ¿cómo vas a legalizar al Partido Comunista? Te vas a cargar la monarquía, el ejército no lo va a aceptar. Y Suárez le contestó, ¿y qué quieres? ¿Que les ametralle? Claro, porque es que, o que les meta en un campo de concentración, es que son muchos. ¿Qué iba a hacer Suárez? Cuando ya había salido la gente de las cárceles, porque ya se había dado la amnistía, ¿qué iba a hacer? ¿Coger otra vez a miles y miles de comunistas y otra vez a la cárcel? ¿Hacer unas elecciones sin el Partido Comunista? Pues no hubiera sido posible. Ahora, si nosotros hubiéramos sido una fuerza pequeñita, desde luego que no nos legalizan. La prueba es que intentaron que Comisiones Obreras se legalizara después de la UGT, intentaron muchas cosas. Entonces, por eso vuelvo otra vez a la idea fundamental de la relación de fuerzas. Si tienes fuerza, sacas cosas. Si no la tienes, no. Esa es una ley de la política importante. Vienen las elecciones y todos sabemos lo que sucedió. Pero en esas cortes constituyentes, esas cortes que se forman en las primeras elecciones, donde la UCD, por cierto, saca mayoría, pero no mayoría absoluta, y por lo tanto tiene que pactar, ojo, la UCD pudo haber pactado con Fraga y hubieran tenido mayoría para hacer una constitución solo en la derecha y haber aislado al PSOE y al PCSU y al SUC. Pero ahí fue inteligente Suárez de comprender que esa constitución hubiera sido una constitución de la derecha contra la izquierda, que hubiera sido una constitución que no hubiera durado ni hubiera hecho el consenso suficiente. Por eso se llega a esa
comisión de los padres de la Constitución, donde está Jordi Solé Tura en representación del PC y del SUC, en donde ahí es donde se hace el gran consenso. Pero es evidente que hubo otros intentos. Por ejemplo, Fraga dijo que por qué tenían que ser cortes constituyentes, que por qué no se hacían a través de leyes orgánicas. Bueno, eso era un peligro real. Si hubieran ido por leyes, él decía, hay unas leyes orgánicas del franquismo, cambiémosla por otras leyes orgánicas que salgan del Parlamento elegido. Eso se evitó y es cuando Suárez se forma una comisión constitucional. Constitución que se vota mayoritariamente en toda España. En el País Vasco es en el sitio donde menos apoyo tuvo. En Cataluña creo que tuvo un apoyo, creo que el mayor de todos. Y, por lo tanto, fue una Constitución que en su momento fue valorada como una Constitución bastante avanzada, por no decir muy avanzada, con un preámbulo. Y ahí había grandes temas, que voy a referir a 2 o 3 nada más. Primero, el tema de la monarquía. ¿La monarquía sí o la monarquía no? Yo recuerdo una reunión que Carrillo tuvo con algunos de nosotros, muy pocos, 2 o 3, que éramos los que entonces mandábamos en comisiones obreras. Y nos dijo que iba a plantear el tema de la bandera y de la monarquía. Y que qué pensábamos, porque claro, si nosotros nos oponíamos, la cosa se le podía poner fea. Y yo me acuerdo que todos, creo que uno se abstuvo, pero en el caso de Marcelino y mío no tuvimos ninguna duda. Es decir, la relación de fuerzas no da para más, porque habíamos tenido la experiencia de la COS. La COS fue una alianza entre Comisiones Obreras, UGT y USO para hacer una huelga general. Hicimos la huelga general, pero no fue tan general. Fue una huelgona, pero no fue la huelga general. No paramos el país. Por tanto, ahí estaba la medición también de las cosas, ¿no? Entonces dijimos que sí, que valía la pena el tema de la monarquía y el tema de la bandera con tal de tener la democracia, siempre y cuando el rey, el monarca, fuera un rey que reinaba pero que no gobernaba, es decir, que no tuviera poderes de ningún tipo en ese sentido. Por lo tanto, el tema de la monarquía hubo quien nos echó en cara que por qué no lo habíamos presionado para que se hubiera sometido a referéndum, ¿no? Como se hizo en Italia después de la Segunda Guerra Mundial. Bueno, de una manera un poco cínica, si se quiere, o maquiavélica, nosotros pensamos que era peor someterlo a referéndum, porque hubiera ganado. Porque hubiera ganado en ese momento. Y si gana, quiere decir que la monarquía viene con el apoyo de la ciudadanía. De esta manera, por lo menos, nunca se ha votado. Queda el beneficio de la duda. Pero en ese momento hubiera ganado la monarquía si se hace un referéndum en España. Eso seguro. No se hizo el referéndum, bueno, y la cosa ha quedado así. Lo mismo que en el tema de la Iglesia, termino. Iba a hablar del tema de la Iglesia, pero bueno, me parece más importante el tema de las nacionalidades y regiones. Decía que coincidía con Solé Tura en sus planteamientos. Yo creo, para ir muy rápido, que el título 8º de la Constitución es un título deficiente, que es el que es, pudo haber roto el consenso. La concepción general de España de Solé Tura, que defendió en nombre del Partido Comunista del SUC, era la idea esta de nación de naciones y de un Estado plurinacional. Y yo creo que es cierto que algunas deficiencias de la Constitución española, algunas cuestiones se pueden mejorar. Se pueden mejorar y se deben mejorar. En mi opinión, ya se ha dicho aquí, estoy completamente de acuerdo, el Senado no tiene ningún sentido tal cual es. Es inútil. Es inútil. Y por lo tanto hay que reformar el Senado convirtiéndolo en una Cámara rigurosamente territorial, que sería importantísimo. El tema de las competencias tampoco se puede resolver mejor estableciendo mejor las competencias entre el Estado central, la Administración central y las comunidades autónomas. Esto es un tema muy importante que se puede mejorar. Se puede mejorar el tema de la financiación. Es necesario mejorar el tema de la financiación, con Cataluña y no solo con Cataluña.
es necesario constitucionalizar el tema de la financiación y es necesario encontrar un equilibrio mayor para que las comunidades autónomas, en el tema de la financiación, que es fundamental, se encuentren cómodas. Yo no tengo ningún inconveniente de aceptar el término, la cuestión de la ordinalidad que funciona en el sistema alemán, aunque habría que introducir algunas matizaciones respecto a la solidaridad con respecto a algunas situaciones. Y luego el tema de Europa, que se puede compartir a través del Senado y de otras maneras compartir la posición del Estado en las cuestiones europeas. Yo creo que la Constitución española, con algunos retoques, Miquel decía, no es un problema de tocar la Constitución, es una cuestión política. Bueno, pero las cuestiones políticas al final son cuestiones políticas todas, pero al final se tienen que traducir también en algunos cambios, se pueden traducir en cambios, se puede llegar a un consenso en esas cuestiones. Yo termino señalando que me parece que en los problemas actuales que tenemos en España es necesario llegar a acuerdos. Yo creo que las decisiones que se tomen en el futuro, siguiendo un poco el método que Solé Tura también representó en la Constitución española, solo hay salida a través del pacto, solo hay salida a través del consenso. Es decir, el derecho a decidir, que es un derecho democrático fundamental, es un derecho a codecidir en ciertas cuestiones y a decidir en otras diferentes de otra manera, pero es evidente que solo vamos a poder encontrar una fórmula de equilibrio que satisfaga a todas las naciones, nacionalidades o regiones de España a través del consenso y del pacto. Fuera del consenso y del pacto no hay, en mi opinión, salida. Todo lo que sean actitudes unilaterales de rompimiento de la legalidad o de otro tipo no conducen a nada, sino a choques estériles y de incierto resultado. Y, por lo tanto, me parece que el camino hacia el futuro, siguiendo las enseñanzas del amigo Solé Tura, es ir por un camino fundamentalmente de acuerdo y de pacto, ¿no? De Estado federal, de reforma de la Constitución, de establecer competencias claras, de avanzar en los temas de la financiación que satisfagan, y me parece que por ahí yo, desde luego, no me voy a permitir. Y estoy muy de acuerdo con Eliseo cuando dice nadie puede decir que Solé Tura en este momento hubiera hecho o dicho tal. Yo no voy a decir eso. Yo lo único que voy a decir es que le echo de menos. Nada más, muchas gracias. Bé, ara disposem d'una mica menys de mitja hora, segons el programa, per col·loqui dels assistents amb els ponents o dels ponents entre ells, i per tant doncs, la paraula a qui la vulgui prendre per fer alguna pregunta o plantejar alguna qüestió. Aquí. Ara sí. Ara. Deia que no seré gens original si dic que estic totalment d'acord o plenament d'acord amb el que ha dit, el tros que he sentit del Miquel Roca i sobretot l'Eliseo Aja i l'amic i company Nicolás Sartorius. En bona mesura perquè parteixo de les mateixes bases teòriques, almenys que els dos que he citat en darrer terme, perquè he compartit amb ells activitat en aquells temps, i només volia afegir una reflexió a el que ha dit el Nicolás Sartorius i potser, si de cas, una pregunta, encara que no és un moment de donar respostes de tipus arbitrista a l'Eliseo Aja com a expert. No, només afegir a tot el que ha explicat el Nicolás
de la correlació de forces, del que vol dir, de fins a on s'arriba, del per què s'arriba on s'arriba i no hi ha altra sortida que la que hi ha. En termes biològics diríem que la natura es comporta com es comporta i el resultat és aquest i és aquest i no n'hi ha cap altre i tot l'altre és teoritzar en el buit. Recordar que el fet que a Catalunya tenim la Generalitat provisional i un govern d'unitat quan la Constitució no està feta encara és una cosa que també, i direu, bueno, esclar, tu ho dius perquè hi eres, sí, perquè hi era, però que s'oblida que es va condicionar molt i moltíssim, a més de la correlació de forces que tantes vegades ha repetit el Nicolàs, el fet que a Catalunya hi havia un govern que ja proclamava l'existència de Catalunya com a nació, com a identitat històrica, el retorn del passat amb el Tarradellas, etc., unes primeres petites però primeres competències que ja es traspassen, fins i tot abans de la Constitució, i que això condiciona el famós títol octau, que és com és, entre altres coses, pel que he sapigut després i he llegit, jo llavors de constitucionalisme no en sabia gens, perquè per voluntat dels constituents es va fer una cosa que quasi cap estat federal del món, i si no l'Eliseo em corregirà, no ha fet, i és que es deixava obert la delimitació de competències a les unitats constituents i a l'estat central. Això no ha fet ningú, ni els Estats Units amb el seu procés històric, ni Austràlia, no ho ha fet ningú, només ho ha fet nosaltres. I esclar, d'aquells polvos vienen esos lodos. Bé, això era l'aportació que volia fer. I en quant a la pregunta per sortir de com estem, alguna possible via, és una pregunta més aviat tècnica. És possible o seria possible pensar, Eliseo, un nou sistema o una reforma del sistema? Jo tampoc soc partidari de la reforma de la Constitució, també crec que només el pacte ens traurà d'on estem, ni fugides endavant, ni banderes del color que siguin, sinó el pacte. Però vaig a la pregunta. És possible o seria possible pensar en dos sistemes de convivència de les unitats constitutives de l'estat espanyol? És a dir, un federalisme d'execució generalitzat i una situació diferent per Catalunya, Euskadi i Galícia, que no fos d'execució, en atenció al tema de la sanitat. Seria una bona sortida o és una pura elucubració teòrica? A veure, en principi, la major part... Les formes per no caure en l'arbitrisme, el millor és mirar el dret comparat. És a dir, quins tipus de federalisme, de centralització existeix al món, quins funcionen bé, en quins mecanismes i en quins es podem inspirar. No copiar, però inspirar i quin no. Des d'aquest punt de vista, és molt difícil que cap unitat política, cap comunitat autònoma doni marxa enrere. Per tant, el tema no seria que totes són de competència executiva i són unes poques legislatives, però això seria una marxa enrere que és privar el que ja tenen algunes, i això és molt dur, sempre. Treure a algú una cosa que té és complicat. Però sí és possible que unes comunitats autònomes tinguin unes competències diferents. Bé, perquè siguin consubstancials, les anomenades, les que responen als fets diferencials, la llengua, és obvi, per raons de dret civil, per raons històriques, el concert basc, el conveni navarrès, etc., s'han de veure, pràcticament estan presents a la Constitució, el que es tracta és de donar-les probablement un enquadrament diferent. Des d'aquest punt de vista, probablement la generalització inicial era difícil d'evitar, perquè si no s'hagués produït el que va passar en la Segona República, un enfrontament entre les regions amb autonomia, unes poques, que es veien com a privilegiades i la resta, per tant, probablement aquesta generalització era necessària, la qual cosa no obstaculitza que avui se pensi en dos nivells diferents. Sobre les competències que deia abans, pròpies del fet diferencial, i sobre altres. Per exemple, policia. No cal que tinguin totes les comunitats autònomes. Justícia. No tenen totes les comunitats autònomes. Els traspassos estan fets a 10 o 11 comunitats, no a totes. Policia són 3 o 4. I d'altres encara, per què no? Probablement règim local. No té per què ser igual. No cal que sigui igual. Bé,
El que cal és després els mecanismes de relació per impedir que d'aquí sorgeixen nous problemes. Per tant, en hipòtesis és perfectament possible que s'ha d'estudiar ja és l'acord polític primer i després la translació constitucional. Res no lo impedeix. Més preguntes? Sí? Gràcies. Jo coincideixo amb les exposicions dels ponents i el que voldria és, des de la coincidència, fer una pregunta a Nicolás Sartorius. Ell plantejava la necessitat ineludible de l'acord, del pacte, del consens. En la situació política espanyola avui, quines són les possibilitats efectives d'un acord, un gran acord polític, no exactament igual que el que la transició va fer possible la democràcia, però sí un gran acord polític per donar solució als múltiples problemes que avui fins i tot amenacen la desestabilització del propi sistema democràtic. Potser no de manera imminent, però ho amenacen. Quan un analitza el procés constituent, el debat constitucional es troba amb coses no per no conegudes, sobretot pels especialistes, no menys paradoxals, com per exemple que alguns dels més vehements defensors avui de l'article 2 de la Constitució vagin votar en contra d'aquest article 2 de la Constitució. Els diputats d'Aliança Popular, la comissió i el plenari van votar en contra, no perquè no estiguessin d'acord amb la ineludible unitat, sinó perquè estaven en absolut desacord amb les nacionalitats. Clar, avui el que ens trobem és que s'han convertit, almenys en bona part, en els màxims defensors gairebé des de la patrimonialització de la Constitució, aquells, i més enllà de les persones i de la força política, una cultura política que en el fons va participar tard, malament i de manera insuficient en el consens constitucional. Alguns gairebé, probablement per lapsus freudians, confonen la Constitució amb els principis fonamentals del moviment, que aquells sí que eren permanents i inalterables. Bé, la pregunta en síntesi és aquesta. Gràcies. Sí, vamos a ver. Efectivamente, en el conjunto de España en este momento hay la confluencia de todas las crisis. Yo creo que no nos falta ninguna. Tenemos una crisis económica durísima, tenemos una crisis social, se está resquebrajando la cohesión social, con peligro de enfrentamientos en el futuro más serios que los de ahora. Tenemos una crisis institucional, tenemos todas las instituciones bastante tocadas, desde la Corona hasta el Consejo General del Poder Judicial, en fin, todo está tocado por unos motivos en unas épocas o en otras. Tenemos una crisis de los partidos, de lo que es la política, los partidos desprestigiados, etcétera, y tenemos una crisis territorial, una puesta en cuestión de la unidad del Estado, etcétera. Y por último tenemos una imagen en este momento fuera de España no buena por el conjunto de todas estas cosas, además de ya en este último periodo de la corrupción que lo está atravesando. Entonces tenemos la tormenta perfecta, es decir, tenemos todas esas crisis. Esto hay quien lo ha visto antes que otros, pero algunos llevamos 5 años predicando en el desierto. Es decir, cuando empezó la crisis, en conversaciones privadas, y no solo en conversaciones privadas, sino también públicamente, hemos defendido la necesidad de un gran pacto de Estado para salir de esta situación, porque si no, yo creo que no se sale. Sino que cada vez puede ir empeorando. Ahora, ¿qué posibilidades hay de que se pueda llegar a este pacto? Yo creo que las razones o los motivos para ir a un gran pacto durante 2 años, para poner orden,
de alguna manera en todas estas cuestiones, yo creo que era una necesidad cuando empezó la crisis y cada vez ha sido más clara esa necesidad. Posibilidades, yo reconozco que soy escéptico. Creo que no hay nivel, ni intelectual ni político en este momento en los dirigentes políticos, etcétera, que me parecen, pues no sé, inidóneos. Es decir, en el sentido de que no veo el nivel, la capacidad que exige esto, porque es que España está en una situación muy mala. Yo digo, bueno, si estuviéramos en una guerra, ¿qué haríamos? Si hubiera una guerra, que te ataca un país, ¿qué haces? ¿Qué hizo Inglaterra cuando le atacaron? ¿No? Pues formó una unidad para defenderse. Estamos en una situación muy mala. Y por lo tanto, cuando hay una situación tan mala, tan catastrófica, tan desastrosa, pues hay que intentar. Ahora, el Gobierno tiene una mayoría absoluta. Ahí, yo siempre he dicho que los españoles han sido siempre muy realistas a la hora de votar, ¿no? Porque a la UCD pues, no la dieron la mayoría absoluta. Si se lo hubieran dado, hubiera hecho la Constitución que hubiera querido, ¿no? En otros momentos pues no han dado mayorías absolutas en los momentos que no debían darla, sino que exigían pactos. Bueno, ahora le han dado la mayoría absoluta al PP. Entonces, claro, pensar que el Partido Popular, con lo que estamos viendo, tenga la visión de que es necesario llegar a un gran acuerdo con otras fuerzas sociales, políticas, para sacar el país adelante, por lo menos durante un tiempo, y después, pues yo soy bastante escéptico. Ahora, como la gente al final pacta o cuando lo necesita absolutamente o cuando tiene miedo. Y por lo tanto puede llegar un momento en que tengan miedo y a lo mejor pactan. Es decir, que tampoco me desespero diciendo, bueno, hay que seguir insistiendo. Ahora salir al público, decir, oiga, ¿es necesario que haya un pacto? Bueno, a lo mejor te corren por la calle porque dirán, pero este está loco. Es decir, pero si son todos unos sinvergüenzas y esto es la corrupción, ¿cómo va a pactar el Partido Socialista con el PP? Bueno, al margen de eso, o sea, al margen de los episodios de corrupción que son concretos, en fin, etcétera, la necesidad del país sería un gran pacto, precisamente para ir resolviendo estos temas de la crisis económica, crisis social, crisis institucional, crisis territorial. Es decir, hay que ir... y esto no se resuelve... Yo creo que el Partido Popular y el Gobierno es absolutamente incapaz de resolver esto. Creo. Ahora, el tiempo lo cura todo, claro. Puede ir pasando el tiempo y a lo mejor la economía va mejorando y a lo mejor... No lo sé, es decir, pero yo veo que sería bueno ir a ese acuerdo que usted insinuaba, pero soy escéptico porque lo único que veo es pegarse todos contra todos de mala manera, ¿no? Es decir, que no veo una visión seria de lo que habría que hacer en el país en este momento. Pero hay que insistir. Están los movimientos sociales que se están movilizando y que consiguen a veces victorias parciales. Está la sociedad española que se está moviendo, Yo no sé aquí en Cataluña cómo está el asunto, pero en Madrid pues llevamos ya 2.000 no sé cuántas manifestaciones solo en este año. Es decir, una cosa bestial. Todos los días hay manifestaciones por todos lados, de sanitarios, de educación, de gente que se moviliza. Es decir, que la sociedad está viva, la sociedad quiere otra cosa. No está muerta, no está pasiva, no está diciendo, bueno, ¿qué vamos a hacer? No, está intentando abrirse camino. Ahora, todo eso hay que encauzarlo con fuerzas políticas que luego se traduzcan en el Parlamento, en las elecciones, etcétera, y bueno, eso exige, como diría aquel, su tiempo y sus charletas. ¿Més preguntes? Bona tarda. Només per fer referència a un tema que ha sortit d'esquitllada, però sobre el qual el Jordi Soler va fer en el seu moment una dissecció molt lúcida i anticipatòria del que després ha passat. I em refereixo al tema del sistema electoral. Quan ell va parlar del canvi entre el sistema electoral i el Senat, etc., era perfectament conscient del que significava tant aquell Senat que es anava a desenvolupar
com aquell sistema electoral al Congrés de Diputats que es anava a desenvolupar. I crec que aquest és un tema perfectament viu i que està en l'origen dels problemes d'esclerosi del sistema polític espanyol en aquests moments. Perquè aquell sistema electoral ens el podem mirar de dues maneres. Per una banda, com un sistema electoral que menysté els ciutadans, perquè no fa el vot igual. No val el mateix el vot d'un senyor de Sòria que el senyor de Madrid. Val 5 vegades més. I no paga 5 vegades més de multes de tràfic el senyor de Sòria. Ni tampoc rep 5 vegades més dels pressupostos de l'Estat. És a dir, que la història va per una altra banda. No val el mateix el vot segons a quin partit es voti. Quants vots perduts no hi ha d'Aliança Popular al començament, del CDS? A vegades sembla aquest que quien a hierro mata, hierro muere. No ho sé. Del Partit Comunista, d'Izquierda Unida ara, d'Unió del Pueblo de Democràcia. Quants vots perduts hi ha aquí? Perquè en uns partits un diputat els costa 50.000 vots i en un altre li costa 150.000? No funciona la representació. No hi ha vot igual. Però, per altra banda, l'altra lectura, o l'altra vessant, és que es tracta d'un formidable aparell de protecció dels dos grans partits. Aquest sistema electoral impedeix que puguin aflorar partits d'àmbit estatal en representació espargida a diferents comunitats o diferents províncies, territoris, etc. I, per tant, que no puguin presentar competitivitat i competència en els dos grans partits. Aquell requisit del 3% per obtenir representació no serveix de res. A la major part de circumscripcions n'hi ha 34 que tenen menys de 6 escons, on la proporcionalitat no juga. Si no tens un 10, un 12 o un 15%, oblida't d'obtenir representació. I tots aquells vots no serveixen. I, per tant, es fa xantatge en el ciutadà. O tires el teu vot a la bessura o vota en un partit que potser no t'agrada gaire, però que és el mal menor. Crec que no es pot acceptar aquest tipus de sistema electoral. I això ho denunciava el Soler molt lúcidament, de manera molt curta, en la seva intervenció i està registrat en el butlletí oficial del Congrés. I crec que aquest sistema, que a més, fixeu-vos, és que després de la desproporcionalitat en la relació entre vots i escons, ve el finançament. El finançament està condicionat per l'obtenció d'escons i, per tant, ja està esbiaixat. Ve la possibilitat de participar a la mesa del Congrés, de participar a determinats llocs, a les presidències de comissió, etc. I, per tant, condiciona moltes coses. I en un sistema més obert, potser aquelles majories de 2/3 parts, que en algunes qüestions, de 2/3 parts dels vots, que en alguns temes de renovació institucional, d'elecció d'institucions, potser funcionarien o potser funcionaven en la ment dels primers anys de la transició. Avui en dia ens trobem que per fer aquella renovació es necessita el 90% dels escons i que, en canvi, si hi hagués hagut més proporcionalitat a la relació entre vots i escons, potser seria possible, que la representació en aquest país estés estructurada d'una altra manera. I, per tant, que no s'hagués esclerotitzat el sistema, que finalment el que força que és? Doncs que tot passi per l'interior dels partits. I això fa d'aquells partits unes maquinàries terriblement, primer, tancades i, segon, molt crispades internament. I que fan que tot acabi circulant per allà dins sense possibilitat d'oxigenar el sistema. Crec que aquest és un tema que ja es va posar, insisteixo, el Soler va posar de manifest des del començament i crec que en el qual s'ha de continuar pressionant perquè si encara la correlació de forces no ens ho permet, doncs que passi, com va passar a la transició, que en algun moment aquesta correlació de forces, almenys per l'empenta dels ciutadans, doncs pugui fer que aquest sistema canviï. Yo estoy completamente de acuerdo con todo lo que he querido entender sobre la ley electoral, ¿no? Y sobre el funcionamiento de la ley electoral, los partidos, etc. Esto tiene un origen, la ley electoral incluso se pactó antes de la Constitución, es decir, la ley electoral
no nace de la Constitución, forma el bloque constitucional, las leyes electorales son básicas, claro, se llama el bloque constitucional, pero es algo anterior. Y efectivamente fue una ley para proteger grandes mayorías, obsesionado como se pasaba de una dictadura a una democracia, se quería lograr estabilidad política, estaba el antiejemplo de Italia, que cambiaba de gobierno cada 3 meses, cada semana, y aquí había un terror, miedo a que esa situación de partidos que no tuvieran mayoría, que tuvieran que pactar, que estuviera el gobierno siempre desestabilizado en una situación como la de España, con las Fuerzas Armadas que había entonces y con toda una serie de situaciones que pudiera llevar al traste con todo el proceso. Ese fue el origen de esa ley electoral. Pero yo estoy completamente de acuerdo que es una ley electoral inaceptable. Es inaceptable el que haya partidos que para sacar un diputado tengan que tener, no sé, 500.000 de votos y otro 3 veces menos. Que es una cosa, no es proporcional, que es lo que la Constitución dice. Por lo tanto, la ley electoral habría que cambiar. Nos sacaron ahí uno que sabía muchísimo, sabía todo de esto, que era Landelino Lavilla, era letrado del Consejo de Estado, sabía todo. Y entonces sacó un señor D'Hondt que había por ahí, que nadie conocía, nunca había hablado nadie de él, y nos metió la ley D'Hondt. Y entonces nos fastidió, ¿no? Pero quiero decir que ese fue el origen de la cuestión de la ley electoral, ¿no? Ahora cuando... Voy a decir algo para terminar en esta, una reflexión que la suelo hacer últimamente, y es, ahora hay un ambiente, por la ley electoral, por los partidos, ahora está la caza de los partidos, la caza del político, la caza del... Es decir, todos los días es el pim pam pum contra los pobres políticos en activo, parlamentarios o no, este es un ladrón, el otro es un sinvergüenza, este ha hecho esto, en fin, es terrorífico, en fin, lo que haya, que una parte se lo merecen, evidentemente, el que se lo merezca y el que se demuestre, pero no todos, ¿no? Porque hay miles de concejales, que son gente honesta que hace su trabajo, ¿no? Pero han conseguido una cosa que el otro día en una reunión con los sindicatos se lo dije, ¿no? Para que lo pensaran, a ver, y es que la crisis económica tremenda que está en el origen de todo esto, toda esta podredumbre, el origen de la crisis es muy claro. El origen de la crisis no son los partidos políticos. Si nos olvidamos dónde está el origen de la crisis, el culpable soy yo. Claro, es que lo han conseguido. Es decir, el origen de la crisis es las grandes finanzas. Empieza con el hundimiento de Lehman Brothers, luego pasa a otros. Es decir, el dinero que los grandes sectores financieros han trasvasado de los estados, es decir, de mi cartera y la de ustedes, a los bancos, no solo en España, sino en Europa, se cuentan por billones de euros. No 2.500 euros del sobre. No, billones de euros se han llevado. Y se siguen llevando. Entonces, todo eso es lo que ha producido el auténtico desastre en el que estamos. Es decir, los paraísos fiscales que en este momento tienen 32 billones de euros, pues eso no son los políticos que se han llevado el dinero ahí, aunque hay alguno que sí se lo habrá llevado, sino que eso es otra cosa. Entonces, han conseguido que todo el tiro, que nos olvidemos de dónde está el origen de la crisis y cómo se ha desarrollado la crisis, del sistema financiero, la economía real, etcétera, etcétera, el que no se paga impuestos, etcétera, etcétera. Y ahora todo es la culpa, y lo digo desde una posición que llevo ya 20 años, que no soy un político en activo, que no tengo ningún cargo político ni nada, ni estoy en ningún partido. Por lo tanto, no es defender, digamos, a los políticos, no les defiendo en nada, porque lo están haciendo fatal. Pero no nos olvidemos del otro. O sea, no nos olvidemos del otro. Es decir, que cuando la gente se manifiesta delante de las sedes de los partidos y unos dicen, vamos a ir a Génova, y van a Génova, ladrones, y a uno decía, y ahora a Ferraz, y para el PSOE, ¿no? Y a uno le dije, bueno, ¿y cuándo vais a ir delante de los bancos? ¿O cuándo vais a ir delante de las empresas multinacionales que no pagan impuestos y que pagan el 5% y el 3%? Porque eso están haciendo más daño todavía que los otros o igual. Entonces hay que sacudir en las dos direcciones, en las dos, no solo en una, sino también en la otra. Porque si no, no entendemos, en mi opinión, lo que está pasando.
porque se ha conseguido a través de los medios de comunicación, a través de todo el ambiente, de que aquí toda la culpa es de los políticos y la política. Es que los políticos, la política y los partidos son la democracia. Entonces, al final, la conclusión es que la culpa la tiene la democracia. La culpa la tiene la democracia. Entonces, cuidado. O sea, hay que distinguir muy bien lo que son cosas que hay que combatir y meter en la cárcel si hace falta, pero no hagamos una descalificación general de los partidos, de los políticos, de la política, del Parlamento, porque al final ya sabemos cómo acaba eso, ¿no? Que venga alguien y que limpie. ¿Y quién es ese alguien? ¿No? O un tecnócrata, como le han puesto en Italia después de Berlusconi, pues claro, los alemanes o no sé quién le dijeron oye, fuera, que no es un de aquí, tienes que poner a Monti. Tío, sacaron a uno, bueno, aquí no sé a quién se sacarán, a lo mejor un banquero, yo qué sé. Entonces hay que tener cuidado de no confundirse, porque si nos olvidamos, repito, del origen de la crisis, la culpa es nuestra. Y la culpa no es nuestra. Han acabado convenciendo a la gente de que vivió por encima de sus posibilidades, pero bueno, ¿cómo por encima de las posibilidades? O sea, 7 millones o 10 millones de pensionistas han vivido por encima de sus posibilidades. Es decir, ¿quién ha vivido por encima de sus posibilidades? Pero claro, hombre, ellos por encima, súper por encima. Es decir, claro, ya lo tenía un amigo, aquí la única revolución que ha habido, dijo, después de tanto revolución, que somos tan revolución, la única revolución que ha habido es la de los ricos para no pagar impuestos. Esa es la que ha triunfado. ¿Y de qué manera? Lo decía el millonario Buffett, ¿no? Hace poco lo dijo. Dijo, ¿cómo que no hay lucha de clases? Pues claro que hay lucha de clases y la estamos ganando los ricos por goleada. Bueno, pues ese lo definió así, tranquilamente. No nos olvidemos de esto, porque si no, caeremos en que al final la culpa es de los políticos, de los partidos, del Parlamento, que no vale para nada. Bueno, y efectivamente hay muchas cosas que hay que cambiar, la ley electoral entre ellas es fundamental, y otras. Pero no nos olvidemos dónde está el adversario de verdad. No, jo estic absolutament d'acord amb l'enquadrament que ha fet Sartorius de la crítica que ha fet el professor Pallarès, però ell és especialista en qüestions electorals, no me posaré jo a corregir-li, ho trobo perfecte. I és veritat, té molta raó que el Jordi Soler havia plantejat el baix nombre d'escons de la major part de les províncies com la causa principal de la diferència. És veritat, en la Constituent ho va plantejar així. Per afegir una cosa amb això, el problema d'això, per això no és de la llei electoral, això és de la Constitució. Perquè la circunscripció, que és la que provoca això, és la província i això està a la Constitució. Sí, el límit del nombre de diputats, és a dir, de la qüestió electoral. Però clar, el problema principal és que la circunscripció és la província i això està constitucionalitzat. Y aquest és un dels... Habría que cambiarlo. El sistema alemán, yo no sé si... El sistema alemán es a mí el que me convence bastante. Sí, el sistema alemán está bien porque mezcla las dos cosas. Es decir, el voto por lista y el voto por circunscripción. Por lo tanto, es una buena mezcla, que aquí no estaría mal, hemos hecho estudios en ese sentido, en la Fundación, etcétera, de que no estaría mal un sistema de este tipo. Y no centrarlo todo, que yo veo que se está centrando todo en algo que creo que no es fundamental, bueno, estaría bien, pero no es fundamental, que es las famosas listas abiertas. Eso no es lo fundamental. En Italia, que había listas abiertas, el que siempre sacaba más número de votos era Andreotti, que era el más sinvergüenza de todos. Claro, es normal, porque era el más conocido. Es decir, tú vas a una lista de 20 personas, ¿quiénes son los más conocidos? Pues los que salen más en televisión, los dirigentes, los líderes, los que hablan, los que invitan a las conferencias. La gente, a lo mejor mejor, pero que no la conoce nadie, pues no la votan. Por lo tanto, el problema, la solución no está tanto en las listas abiertas, está en las primarias participando los ciudadanos, está en otras, en la ley electoral mucho más proporcional, bueno, en leyes de partidos que haya un control y que no sea el líder del partido el jefe de la empresa. En fin, cosas de este tipo que son mucho más importantes que las listas abiertas. Yo veo que está obsesionada la gente. No, listas abiertas, listas abiertas. Y bueno, bien, listas abiertas, ya veréis quién sale. Pues si se presenta, hombre, yo no digo que Bárcenas a lo mejor sacaría muchos votos, pero algunos políticos que son muy conocidos y que a lo mejor no son lo mejor ni lo más recomendable, pues seguramente sacarían más votos. Que desconocidos, estupendos, que habría gente joven, por ejemplo, que mucha gente no la conocería, pues no las votarían. Por lo tanto, no está ahí la panacea, está en otros sitios.
Bé, crec que ja hem esgotat el temps que teníem pel col·loqui. Ara hi ha 10 minuts, un quart d'hora de pausa i a les 6 aproximadament es reprendrà la segona part d'aquesta sessió d'avui a la tarda. Moltes gràcies.